només ens ataquen les naus petites. Què esperen aquests destructors a fer-ho? Estem en posició d'atac, senyor. Mantingueu-la. És que no pensa atacar. He rebut ordres de l'emperador mateix i ha planificat alguna cosa especial. Només ens cal impedir que s'escapin. Com pots veure, jove aprenent, els teus companys han fracassat. Ara seràs testimoni del poder destructor de les armes i del plantejament de batalla de l'estació. L'atac pot començar, comandant. Han disparat des de l'estrella de la mort. Això vol dir que funciona. Nau central, aquí Goldblither. Ja ho hem, a totes les naus, retirada! No tindrem una altra oportunitat, almirall. No tenim altra alternativa, general Calrissian. Els nostres creuers no poden afrontar un atac d'aquesta magnitud. Han aconseguirà desactivar-les. Hem de donar-li més